Benvinguts un dia més a Església Notícia. Nadal s'acosta mentre ens trobem immersos en ple advent. En aquest context són moltes les notícies que vos tenim preparades. Endavant. Joan Femenia és ordenat diaca a la parròquia de Binissalem. Ramon Llull i la Seu, un nou llibre a la nostra disposició. I assistim a la jornada de formació del professorat. Comença Església Notícia. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, Joan, que era a la presó, va sentir dir el que feia Crist i va enviar els seus deixebles per preguntar-li: «Sou vos el que ha de venir o n'han d'esperar un altre?» Jesús el va respondre: «Anau a anunciar a Joan el que veus i el que heu sentit dir. Els cecs hi veuen, els invàlids caminen, els leprosos queden purs, els sords hi senten, els morts ressusciten, els desvalguts senten l'anunci de la bona nova, i feliç aquell que no quedarà decebut de mi.» Mentre ells se n'anaven, Jesús es posà a parlar a la gent de Joan. «Què heu sortit a veure al desert? Una canya sacsada pel vent? Doncs, què heu sortit a veure? Un home vestit delicadament? Els que porten vestit delicats viuen als palaus dels reis? Doncs, què heu sortit a veure? Un profeta? Sí, vos ho puc ben dir, i més que profeta, és aquell de qui diu l'Escriptura: jo envii davant teu el meu missatger perquè et prepari el camí. Vos ho dic en tota veritat, entre tots els que les mares han portat al món, no hi ha hagut cap de més gran que Joan Baptista. Tanmateix, el més petit al Regne del Cel és més gran que ell.» Tercer diumenge ja d'Advent, i acabem d'escoltar aquest Evangeli que segurament desconcertava a moltíssima de gent aquestes paraules que avui hem escoltat de Jesús. I segurament també desconcertaren a Joan el Baptista. Ell, com molt d'aquell temps, esperaven un altre tipus de messies, un tipus de messia que seria molt més un messies rigorós, rígid, un que demostrés un Déu justícia. En canvi, ell espera o demostra a Jesús que és un messies dedicat a curar ferides i a alleugerir els sofriments. D'aquí sorgeix aquesta pregunta que llança Joan el Baptista des de la presó de Maqueronte, que demanen els seus deixebles que vagin a demanar a Jesús: ets tu el messies, el que ha de venir, o n'hem d'esperar un altre? Jesús els respon: digueu-li a Joan el Baptista, és a dir, digueu a tothom quin tipus de messies he vengut a dur en el món, que els cecs hi veuen, que els sords hi senten, que els coixos caminen i que els leprosos han quedat curats, que els morts ressusciten i que els pobres han estat evangelitzats, han rebut la nova notícia. Aquest és el verdader messies, aquest és que ve a alleugerir el sofriment, a curar i a donar esperança a tots i cada un de nosaltres. Avui, com sempre que la humanitat ho ha necessitat, necessitem demanar-nos qui és Jesús, verdaderament qui és el messies, com és aquest Déu que ve a mi de nosaltres. I més que mai, això ho necessitem transmetre. Per això és bo que ens formulem avui aquestes preguntes durant aquest temps d'Advent abans de celebrar Nadal. Qui és Jesús per mi? L'Església de Mallorca compta amb un nou diaca. Joan Femenia va ser ordenat el passat diumenge a la parròquia de Binissalem. Nosaltres érem presents. El passat 4 de desembre, la parròquia de Binissalem acollí l'ordenació de diaca de mossèn Joan Femenia Ávila en el transcurs d'una celebració presidida per l'administrador apostòlic de Mallorca, monsenyor Sebastià Taltavull.
Amb estudis de geografia i història, Joan Femenia culmina després de 6 anys la seva etapa formativa al seminari diocesà. Actualment es troba servint a les parròquies de Binissalem i Consell. En el llarg de la teva vida, Joan, segurament hauràs viscut, com tots, aquesta experiència que t'ha hagut de portar a prendre aquesta decisió de seguir aquest camí que el Senyor et demana. I en algun moment, fins a arribar avui, hauràs passat, jo diria per allò que és el més fonamental per un cristià, que és l'experiència de trobar-te amb Jesús. La trobada amb Jesús és decisiva. I és aquesta trobada de la que parla el Papa Francesc quan diu que omple el cor i la vida sencera de l'alegria de l'Evangeli. A partir d'ara, el nou diaca tindrà algunes funcions noves. Podrà proclamar l'Evangeli i assistir a l'altar, administrar els sacraments del baptisme i del matrimoni i beneir i dur el viàtic als malalts. La seva tasca primordial és tot allò relacionat amb la caritat, a més d'animar les comunitats en què es troba. Durant la celebració també rebé els vestits propis del diaca, que són l'estola col·locada de manera diagonal i la dalmàtica, vestidura tancada amb mànigues amples, utilitzada sobretot en les grans celebracions i solemnitats. Per proclamar la bona nova de Crist. Ramon Llull i la Seu és el títol d'un nou volum que ofereix la Catedral de Mallorca. La setmana passada, motiu de les Jornades d'Estudis Històrics de la Seu de Mallorca, es presentà el llibre Ramon Llull i la Seu de Mallorca, coordinat per Pere Fullana i Mercè Gambús. El llibre recull les idees sorgides en les jornades de l'any passat, dedicades al beat mallorquí. Cada any, des de fa 6 anys, tenim unes Jornades d'Estudis Històrics. El que la Seu pretén és no només restaurar coses i innovar coses, sinó donar-los a conèixer. Hi ha molta de gent que estudia, que investiga, i que se podria quedar amb ells mateixos, un poc elitista. Volem publicar les ponències perquè qualsevol persona pugui tenir accés, no en presència, però sí en llibre. I el bo que tenim és que cada any presentem el llibre de les jornades anteriors. Per tant, aquestes són les sextes jornades que van damunt música i presentem el llibre de les anteriors, les quintes, que anava damunt Ramon Llull. El volum conté 10 capítols signats per un total de 12 autors. El contingut gira al voltant del diàleg que la catedral ha mantingut amb Ramon Llull, des del segle XIII fins a l'actualitat. La temàtica s'enfoca des de mirades diferents, totes elles complementàries, amb el predomini de la perspectiva iconogràfica, amb especial incidència amb la simbologia luliana present al temple. Hi ha diferents aportacions, algunes dedicades a lo que és la iconografia luliana, a la memòria institucional de l'udisme custodiat a la Seu, també hi ha estudis relacionats amb l'humanisme lulià, bé, etcètera, etcètera. Ja t'ho dic, són 10 articles diferents i dedicats a commemorar, a reivindicar i a donar a conèixer i divulgar, com sempre se fa en la publicació d'aquestes jornades, en aquest cas la figura d'en Llull, de Ramon Llull. En l'edició d'enguany, el tema central de les jornades ha estat la música a la Seu, tant en la seva vessant històrica com l'artística o documental. Assistim a la formació per a directius i professors de les escoles diocesanes en el marc incomparable de Raixa. Continuant amb les accions formatives del professorat que duen a terme els col·legis diocesans de Mallorca, directius i professors es trobaren a la possessió de Raixa per realitzar 3 cursos formatius. El primer dirigit a directius fou impartit per Javier Cortés Soriano sobre com crear una bona xarxa d'escoles, esquemes organitzatius i gestió d'innovadors. El que estem vivint avui, en aquesta formació aquí a Raixa, és una formació per part de tots els equips directius de tots els centres diocesans, equip de pastoral, cap d'estudis, coordinadors. L'idea és començar a fer un pot de feina, que ja hi duim aquests 2 anys anteriors en el projecte educatiu institucional, de fer feina de tots els centres diocesans que anem en una mateixa línia. De fet, dins el gabinet pedagògic i de formació, el lema és sintonitzar el dial 22.11,
no? I realment és perquè volem fer un projecte de formació, un projecte educatiu que marquem molts d'aquí a l'any 2022 cap allà on volem anar, i pels 11 centres que tenim a la nostra diòcesi, de qualque manera que tots sintonitzem, que tots estem amb aquest dial, amb aquesta línia que volem dur a terme i que sigui el segell i la marca de les nostres escoles. El segon el realitzà Sonia Barceló sobre el coaching educatiu i per a directius, i la tercera ponència la va fer Òscar González sobre el disseny del projecte de direcció. La intenció del BIRBA i la meva personalment no és més que la coordinació de les 11 centres docents, 11 col·legis diocesans, per una raó molt senzilla, perquè creiem que sumant tots hi guanyem i en canvi restant tots quedant més pobres. Això mateix, per exemple, aquesta jornada que feim avui, duguem els ponents que duim, no ho podríem fer un col·legi petit tot sol. En canvi, la xarxa que creem els col·legis sí que comporten i fan possible poder tenir jornades com la formació d'avui mateix. Els col·legis diocesans ofereixen formació continuada als professors i directius al llarg de tot l'any, per tal de que puguin actualitzar-se en els continguts, metodologies i innovació dels seus àmbits. Teodor Suau ofereix a la diòcesi un material per treballar el temps d'Advent i Nadal a través de la Lectio Divina. En què consisteix aquest mètode? Vaig rebre ja fa 3 anys un encàrrec del Vicari Episcopal d'Evangelització, Mostre Antoni Badell, de preparar un material que servís per Lectio Divina. O sigui, que fonamentalment tingués 3 parts. Una explicació mínima, senzilla i fàcilment comprensible del text bíblic de cada evangeli dels diumenges, Advent i Quaresma. Segon, una ajuda a base de preguntes i d'alguna frase per la contemplació i la reflexió d'aquest text. I finalment, una petita escola de pregària. I amb aquest material, amb aquest esquema, hem anat fent ja enguany el tercer cicle, perquè com deveu saber, els evangelis dels diumenges estan distribuïts en 3 cicles. El primer, l'evangeli de Mateu, que és el que ara estan fent, A, B, l'evangeli de Marc i trossos de Sant Joan, i C, l'evangelista Lluc. Mira, hem pensat un material que sigui utilitzable a molts de nivells. Un, grups de persones que se puguin reunir i amb aquest material i sense l'ajuda de cap expert puguin fer una reunió en ton de la paraula de Déu, servir-se'n i treure'n profit. Però també pot ser per un capellà que vol preparar l'homilia o per una persona que a casa seva vol fer oració durant tota la setmana amb aquests textos. I en aquests 3 nivells és on ens hem proposat com a objectiu que tot pugui ser utilitzable i útil. Els evangèlics són sempre resultat de l'interès d'una comunitat d'explicar-se a ella mateixa la seva fe. I això ho fa a través d'un autor, com a vegades és Marc, altres Mateu, Lluc, Joan. Aleshores, cada un d'aquests evangelis té darrere una comunitat distinta i, per tant, uns destinataris diferents. Marc, per exemple, que és el més antic i el més curt, parla a una comunitat que mos pensam que és la de Roma, no en tenim una certesa absoluta, però sí el manco, una gran capital de l'imperi romanitzada, parla a pagans convertits en el cristianisme, i això se nota perquè, per exemple, les tradueix les paraules greques i hebrees, les paraules hebrees en el grec amb ús a l'imperi, Golgotha, lloc de la calavera, etc. I té unes característiques. Lluc és una comunitat de províncies, hel·lenista, on hi ha esclaus convertits, on hi ha gent senzilla i gent també hel·lenitzada, i també les explica ell tota la fe des d'aquesta perspectiva. I Mateu és una comunitat que darrere hi té un grup de jueus convertits que d'alguna manera demanen que se'ls expliqui el paper de Jesús integrat dins la història de la salvació. Ara bé, convé tenir molt clar que quan un cristià llegeix l'Evangeli, en aquell moment se produeix sempre, tant en grup
com personalment, una intervenció de l'esperit, que més enllà de la història, de les discussions, de tot l'equip tècnic i científic, la paraula és la que nosaltres consideram com a revelació i és aquesta paraula la que parla en el cor de la persona. El que ell en treu és sempre una funció que l'esperit hi té cosa a cosa que veure. Tant Advent com Corema Pasco, Advent Nadal, Corema Pasco té el mateix format. L'únic que no hi ha són els diumenges entre aquests dos moments. Nits ordinaris anteriors de Pasco, Advent, ni els que hi ha entre Nadal i Pasco. Se pot aconseguir a la delegació de catequesi, a la llibreria de la casa de l'Iglesi, i m'imagino que amb aquests dos llocs ja és suficient perquè la pugui tenir tothom. El pare Norberto Alcover torna al nostre programa per oferir-nos propostes relacionades amb el cinema que ens ajuden a créixer i a reflexionar. Buenos días. En esta última intervención o encuentro antes de Navidad, quiero cambiar el sistema de este espacio y dedicarlo a hacer dos recomendaciones para ustedes, naturalmente, y por si quieren hacer algún regalo de tipo cinematográfico. El primero es recomendarles la mejor historia del cine que ha publicado un español sobre historia del cine mundial. Román Gubert, que es un conocido catedrático de cine en la Universidad de Barcelona, ya mayor, uno de nuestros clásicos, publicó hace unos 15 años o 20 su historia del cine, pero ha sacado dos reediciones en este tiempo y la última es del año pasado, y mantiene toda su vigencia. Este es el primer regalo y también lectura personal que yo recomiendo. Historia del cine, Román Gubert, editorial Cátedra. Con facilidad lo encuentran y ya lo saben, si no está, se encarga. Lo segundo es invitarles a una experiencia cinematográfica que también les indicaré cómo se convierte en regalo. De vez en cuando llama la atención de qué manera a partir de un libro, de una novela en general, acaba siendo una película y una buena película. En este caso tomamos una película ya clásica, una película que se cita continuamente y que ustedes seguramente han visto una serie de veces, que es Memorias de África, que está realizada por Sidney Pollack, pero está tomada de un texto literario, de una novela, de una conocida escritora, Isaac Dinesen, que después otra serie de obras suyas han sido llevadas también al cine. Se trata de, primero, leer la novela. Ustedes leen la novela, es una novela muy atractiva, muy bien escrita y muy bien traducida. Entonces dejen ustedes reposar la novela unos días y después se compran ustedes, si es que no lo tienen, el correspondiente DVD, de Memorias de África, y lo ven en cine. Y entonces pueden ustedes comparar de qué manera un guionista coge la novela, la prepara, escribe un texto para ser realizado, y el realizador o director o autor de la película la convierte en material audiovisual. El regalo consiste en que ustedes cogen, compran la novela, que tampoco es muchísimo dinero, y compran el DVD. Y lo regalan con una indicación, si quieren ustedes, de cómo se trabaja esto. Es abrirse a una experiencia cinematográfica diferente y es conjugar los dos grandes lenguajes que en este momento estamos utilizando. El lenguaje escrito de palabras y el lenguaje audiovisual de imágenes. En películas como esta, la palabra de Isaac Dinesen se convierte en las imágenes de Sidney Pollack y ustedes podrán gozar de esa maravillosa histórica, por otra parte, de tanta dimensión temática, del amado y del amante en África, la grande y bellísima África. Buenos días.
La Mare de Déu és ben present durant aquest temps d'Advent a dins l'Església i també, com no, a la secció de llibres i de cultura d'Anna Catalina Montserrat. Endavant. Un camino bajo la mirada de María. Ara que estem a l'Advent, aquesta mirada de la Mare de Déu mos fa molta de companyia i la tenim molt present. És la vida d'Anna Lucía, aquella pastoreta de Coïmbra, que va veure la Mare de Déu. La seva vida, l'amistat que va tenir amb Sant Joan Pau II, que després va ser que la va beatificar i va beatificar els seus cosins, aquells dos pastorets també. Ella va ser una dona que va viure molt d'anys, va viure com a carmelita i que va donar tant de consells i tant se va xerrar del secret de Fàtima. Tots heu sentit parlar d'aquest famós secret de Fàtima. Una vida interessantíssima, una senyora que era pastoreta i que cuidava les ovelles de casa seva i que va tenir aquest contacte tan directe amb la Mare de Déu, que és assombrós que trigui la gent així, tan especials. Ens desplaçam a Campos per conèixer uns objectes que ens transporten a tradicions i usos d'abans. Són els bacinats. Mossèn Francesc Vicenç ens explica què són. Avui hem vingut fins a Campos per veure com un sistema pedagògic s'ha convertit en una mostra d'art popular. Un moment de la història on la majoria de gent no sabia ni llegir ni escriure, però tenia molt clar en qui vol fer el seu donatiu, se varen posar de moda aquests bacinets en la representació del sant de la capella corresponent a la qual podrà oferir la seva ofrena i també les seves pregàries. En el moment de passar bacines sortien els diferents obrers de cada capella amb aquest bacinet en el seu santet corresponent i així la gent podria tenir la llibertat d'oferir la seva ofrena en els qui volien. Tenim bacins de diferents tallers. N'hi ha que són en fusta estofada, n'hi ha que són en ceràmica. Tots ells més o manco però d'una cronologia consemblant. 200, 300 anys. Un dia més, gràcies per acompanyar-nos a Església Notícia. Tornarem la setmana que ve amb més notícies, formació i entrevistes. Ens veiem.